Units ha arribat fins al Congrés dels Diputats. Ha estat en el debat sobre el paper que han de tenir les eleccions autonòmiques. Els dos grans partits, com és habitual, s'han oposat que tinguin més protagonisme. El ple del Congrés ha tornat a rebutjar amb els vots del PSOE i del PP les propostes d'Esquerra i de Convergència i Unió per permetre que les eleccions autonòmiques puguin competir internacionalment i perquè els esportistes que no volen anar a la seva selecció no siguin castigats. El debat s'ha centrat, però, en els obstacles que l'administració ha posat al partit Catalunya-Estats Units. ¿Quién convierte el deporte en política si no es el gobierno, o en este caso la Federación Española de Fútbol? Esa actitud fuera de lugar, más digna de una república o monarquía bananera, ha indignado a miles de ciudadanos. Muchos niños y niñas catalanes que tienen colgados en alguna pared de su habitación una camiseta de la selección nacional como esta. Y muchas noches sueñan que un día no muy lejano se la podrán poner. El PP ha estat especialment bel·ligerant amb les pretensions catalanes. Es la única que nos representa a todos. A todos. A todos. Nos representa a todos. Los que se autoexcluyan es su problema. Al final, un grup de diputats catalans, bascos i gallecs s'han fotografiat al costat dels lleons amb les samarretes de la seva selecció. La Federació Catalana